Em dic Aixa, tinc 20 anys i estudio a la Universitat Autònoma Sociologia. M'han xiulat pel carrer, des de cotxes m'han pitat. Són actituds que estan instaurades. A mi m'agradaria que no fos així. Dic Adriana Cubero, soc advocada. En el meu temps que em deixa la feina faig de mare, que és el que més m'agrada. Persones que tota la vida han viscut a Barcelona, ells mateixos i els seus pares, i que es vegin obligades a marxar de la ciutat per poder pagar les seves vivendes, no és ser republicà. Em dic Marc, tinc 29 anys i em dedico al món tecnològic. M'imagino Barcelona com un hub tecnològic, una ciutat que no viu del passat i que mira cap al futur. El meu nom és Cris, soc una persona no binària. Dins de Barcelona continuem tenint moltes agressions. I dius, però si realment és l'altra persona la que no m'accepta, per què m'haig d'amagar jo? Enric Martí, Marrasser, 73 anys. Conèixer el passat és important perquè et fa sentir que tu vens d'algun lloc i que vas a algun lloc. Soc Mercè Gallard i Florit, que el cognom de la mare és molt important, republicana també, però sobretot feminista. Sí, i crec amb el poder de la gent. Si el poble no es belluga res, Em dic Saleh, yo visco a Barcelona, tengo un negocio de la fruta y verdura. Tengo muchos clientes habituales, me preguntan cómo va tu familia. Yo también pregunto cómo estás para vivir en Catalunya. Em dic Albert Aragonès, tinc 19 anys i estudio periodisme i ciències polítiques. Tot és culpa de les persones migrades? No, és culpa de la pobresa. M'imagino una ciutat on la gent surt al carrer i està contenta perquè té un treball digne, té un oci que és inclusiu i que arriba a tothom. Barcelona ho vol tot, però no pot esperar. Volem una ciutat on els veïns i veïnes se sentin segurs, confiats i orgullosos. Per això volem estar a prop teu. Barcelona hauria de ser una ciutat segura. A Barcelona hauria de ser possible viure en família. Ser Barcelona vol dir oportunitats. Per mi, Barcelona hauria de ser tolerància. Imagino Barcelona republicana, que cada cop tingui més clar el seu paper de capital de Catalunya. El camí de la república ha d'anar per una via democràtica. Barcelona sempre ha estat oberta a tothom. Per mi, Barcelona és una ciutat de compromís amb els altres, vinguin d'on vinguin. Som tolerància. Som democràcia. Som respecte. Som cultura. Som dignitat. Som solidaritat. Som Barcelona. Som